final de les festes patronals en honor a la Mareu de l'Ermitana que s'han celebrat fins ahir diumenge a la ciutat de Peníscola. Les esquadres van deslumbrar davant dels 1.000 assistents congregats per diverses artèries peniscolanes. Cal destacar que la dama de l'associació, Rosa Maria Serrat, tancà la desfilada pujada dalt d'una espectacular carrossa. De tots els integrants van destacar els Tuàregs i les Zoraides, que tot just enguany han complit el seu 20è aniversari de presència en aquestes típiques celebracions que aporten milers de persones pels carrers de Peníscola. I on cal destacar també que les esquadres van estar acompanyades per nombroses bandes de música, entre elles també la de la Vila d'Ulldecona.